Bona tarda, internautes. Ens trobem a Barcelona, al districte de Sant Martí, concretament a la Biblioteca Xavier Benguerel, una biblioteca especialitzada, de les poques, en literatura infantil i juvenil. Però, oi que no ha estat sempre així, Carla? Doncs no, no va ser sempre així. Al principi, quan es va crear el 1995, estava localitzada a un altre lloc i estava dividida en dues parts. La primera, Santa Pau, que era la zona d'adults, i la segona era Santa Creu, la zona infantil. La Biblioteca de Catalunya va cedir els seus fons històrics en aquestes dues i després, anys més tard, es va traslladar definitivament aquí, a la Biblioteca Xavier Benguerel. Abans d'entrar, us deixem una mica d'informació sobre la biblioteca i dir-vos que també està formada pel Servei de Documentació de Literatura Infantil i Juvenil. I ara sí. Comencem? Davant la porta d'entrada trobem mostradors dels bibliotecaris i una secció dedicada a exemplars condecorats amb premis. En aquest cas, els llibres que tenen una medalla és perquè van ser els guanyadors del Premi d'Il·lustració Randolph Caldecott. Ara, si mirem a la nostra esquerra, tenim la zona d'adults, que tal com la Carla ens ha explicat abans, representa Sant Pau. I ara sí que ens endinsem en el món de la literatura infantil i juvenil, que el trobem a la dreta i representa, com hem mencionat abans, Santa Creu. Tal com podeu observar, els mostradors de cada secció, l'entrada, adults, infantil i juvenil, es troben els treballadors, que en aquest cas, la cap de secció d'infantil i juvenil ens va comentar que per cada secció hi ha un mínim de dos treballadors que van variant, ja que, a part de les tasques que porten a la biblioteca, es dediquen a fer altres treballs dedicats a les escoles que comentarem ja cap al final del vídeo. Just abans d'entrar, ens trobem amb novetats infantils de tot tipus. Just davant del racó de famílies, on no només es troben llibres per infants, sinó també per adults i per llegir tots plegats, ens trobem amb una exposició de llibres de l'autor Eric Carle. Tot seguit trobem quatre ordinadors i a l'esquerra la zona de petits lectors, on hi ha prestatgeries baixes amb àlbums il·lustrats, unes taules amb cadires i on els infants poden seure amb les seves famílies per llegir o fer activitats. També hi trobem una petita selecció de llibres de diferents idiomes. Al costat hi ha una zona per nens més grans, amb prestatgeries, taules i cadires més altes. A la biblioteca hi ha diverses exposicions de llibres que els bibliotecaris recomanen. En aquesta zona de joves, per exemple, n'hi trobem una dedicada als clàssics. Finalment, trobem els llibres classificats per àrees i tota la zona del servei de documentació que conté llibres dels del segle XIX. Després de parlar amb l'Anna Raiz i la responsable de la secció infantil i juvenil, ens van explicar que fan diverses activitats per a les escoles, però nosaltres avui explicarem el passaport lector. El passaport lector consisteix en donar un passaport per cada alumne de l'aula. L'objectiu és la lectura de 6 llibres. Cada alumne, després de llegir un llibre, omple una fitxa tècnica amb les dades i la seva opinió personal i seguidament enganxa un adhesiu per omplir el camí fins a arribar a l'última ciutat, la ciutat xerrameca. Una vegada ja tenen el passaport complet, el porten a la biblioteca i els i les bibliotecàries preparen expressament un lot de llibres segons els gustos i el feedback que els nens donen als llibres que han llegit pel passaport. I finalment, us volem recomanar un parell de llibres. Començarem per comentar la recomanació d'un llibre científic que, quan estàvem per la secció de llibres de coneixements, vam veure que hi havia alguns exposats a les prestatgeries, com per exemple el d'Animalium, que ja el vam veure a classe, i després de mirar-ne uns quants vam optar per escollir aquest d'aquí, El gran llibre de les cuques, de Yuval Zamer. És un llibre que ens parla del món dels invertebrats, dels insectes, i quan vam decidir escollir-lo va ser perquè ens va agradar molt el seu format. Afirmació i resposta, així per punts, molt fàcil de llegir i d'entendre. El que ens va agradar més va ser que cada pàgina la dedica a una espècie diferent d'insecte i que després és un llibre-joc. Podem descobrir que hi ha una sèrie d'activitats i al final del llibre ens ensenya les respostes. Així que els nens i les nenes poden anar interactuant amb el llibre i el coneixement que els proporciona. Ja per acabar amb les recomanacions, el llibre d'imaginació que vam decidir escollir es caracteritza per les seves il·lustracions i la poca presència de text, i tot està escrit en anglès, es pot entendre a la perfecció. Es tracta del llibre The Great Battle, per André Antinori, que és un artista visual. Quan el vam llegir, ens va agradar bastant i vam veure que tenia un punt humorístic que agrada molt als nens i als adults, però també pel transforç que l'autora volia transmetre. L'objectiu és que, tot i estar en una situació dolenta, sempre es poden trobar en una pitjor. Com es pot veure en aquesta pàgina quan diu que en comptes de ploure aigua, podria estar plovent tigres. Internautes, fins aquí el reportatge de biblioteques i llibreries de Barcelona d'avui. Demà, a la mateixa hora, ja amb els mateixos presentadors, la llibreria Lots de Barcelona.
No us ho podeu perdre. Fins aviat.